Canviar l'educació per canviar el món és una trobada coorganitzada, no? Des de les entitats, la FEDE com a Federació d'Entitats per la Justícia Global i les administracions públiques. Bàsicament el que vol ser és aquest espai on compartir experiències, bones pràctiques, fer vincles, no? Entre entitats. De les coses que més m'agrada és poder visibilitzar tot allò que fem dintre de les aules. I aquesta trobada ens permet conèixer experiències que trenquen, com deia abans, estereotips, paradigmes i ens possibiliten visibilitzar-nos tota la feinada que es realitza. Deixem de ser aquest sistema tancat, sinó que des de fora puguin venir a dintre de les aules a fer tot aquest treball. No podem transformar la societat sols. Els esplais fa molt de temps que duen a la justícia global, el que passa és que mai li han dit així, perquè fa molt de temps que detecten les injustícies o desigualtats que hi ha al seu voltant i que ho treballen a través d'activitats. És important posar-li aquest nom per també reconèixer la feina que fan els esplais i alhora ens va molt bé i és molt interessant que estiguem presents l'educació en el lleure i l'associacionisme educatiu. Aquí ens posa en contacte amb l'educació formal, que som dos àmbits que sovint treballem molt en paral·lel i no acabem de relacionar-nos, i alhora també ens posa en valor. Participar en aquesta trobada a nosaltres ens fa que puguem connectar amb altres entitats, que puguem inspirar-nos en noves maneres de fer els projectes, treballar també la creativitat de l'hora com dissenyem i com fem que les persones joves s'impliquin més o es motivin més amb el projecte i ens permet enfortir la xarxa i crear moltes aliances. Per mi aquesta trobada ha significat molt, sobretot a l'hora de guanyar experiències i anar sumant mica en mica, no? I sobretot ha sigut molt xulo perquè hem pogut veure noves coses i veure que en el que nosaltres estem treballant també hi ha altra gent treballant, hi ha coses diferents i poder compartir les opinions i experiències em sembla molt enriquidor.